i el racó de pensar. Cada setmana ens hi espera la Maria López. Maria, molt bon dia. Molt bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Hola, què tal? A veure, això m'ha impactat, això de que pensava que a la Roca només hi havia botigues. A veure si us haurem de fer una ruta turística per la zona. Una mica amb... Hi ha molts equipaments a la Roca de tota mena. Hi ha molts... Deixem-ho així. Tenen... Sí, sí. No? Haurem d'organitzar una sortida popular al Territori 17. Hi ha un teatre auditori molt, molt divertit, també. Sí, jo l'he visitat una vegada i em va agradar molt. Doncs escolteu, organitzarem Maria, això. Vindrem un dia a fer una ruta per la Roca. Per favor, que farem una bona excursió i així us ensenyarem també... altres coses que no són botigues per aquí prop. Va, mireu, som-hi. Jugar golf, no, també, a la Roca del Vallès. El què? Que podem jugar golf, també, a la Roca del Vallès. Aquí has tocat un tema sensible, Cardedeu, eh? No sé jo si... Ja. No sé jo si anem encertats ara traient aquí polèmiques, antigues polèmiques de la zona. Bé, és el que fan a la Roca, no? Anar creant equipaments al voltant dels límits dels altres termes municipals. I així estem, de contents tots, eh? Va, som-hi, mireu. Però avui no parlarem de golf. No. Com es diria, corramos un tupido velo, no?, que diuen. Va, fa unes setmanes, us recordo una visita que ja vam tenir fa unes setmanes, perquè avui farem com versió 2, diguéssim, des d'un altre punt de vista. Fa unes setmanes vàrem tenir a l'estudi en José Alonso, que és professor de l'Institut Pla Marcell, i va venir l'Aina Tella, també, que és tècnica de participació de l'Ajuntament. I ens van estar parlant d'un projecte nou que han tirat endavant entre l'Institut i l'Ajuntament. És el projecte Som Cardedeu. És un projecte on els alumnes de l'Institut passen 15 dies fora de l'aula per conèixer una mica més en profunditat diverses entitats i associacions que tenim a Cardedeu, que hi ha al municipi. Entre aquestes entitats trobem moltes lligades a la cultura popular, com els gegants o els diables, però també altres amb un caire una mica més solidari, com associacions lligades a la integració de persones amb discapacitat o associacions directament de caire social, com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. L'objectiu d'aquest projecte és, d'una banda, donar a conèixer molt més les entitats del municipi al sector més jove, però existeix també un rerefons molt interessant que suposa precisament fomentar la participació d'aquests joves, la implicació de les persones, en general, a la nostra societat. Avui volem recuperar aquest projecte, en volem tornar a parlar, però des d'un altre punt de vista. I ho volem fer des del punt de vista de tres de les protagonistes de la història. Elles són tres joves de l'Institut Pla Marcell que han viscut aquests 15 dies d'endinsament amb les entitats, que avui les hem segrestat de l'aula, per dir-ho d'alguna manera, i les hem portat, estan aquí a l'estudi amb nosaltres. Elles són la Violeta Manchón. Bon dia, Violeta. Bon dia. Tenim també a la Cati Caero. Bon dia, Cati. Bon dia. I a la Maria Ferrer. Bon dia, Maria. Bon dia. I ens acompanya novament també, que sí que no quedi com que han fet campana a lo loco. Ha vingut també un altre cop en José Alonso, que és el coordinador del projecte a l'Institut. Bon dia, José. Què tal? Bon dia. A veure, l'objectiu una mica d'avui ens va semblar molt interessant quan ens vau parlar d'aquest projecte ara fa unes setmanes, però... Sí, en el fons el que ens passa moltes vegades al racó de pensar és que parlem tot des del punt de vista de l'adult, no? I parlem de projectes que es fan, de certes iniciatives, però per l'horari en què tenim la tertúlia, doncs a vegades ens falta aquest punt de vista dels que ho estan visquent en primera persona i de fins a quin punt un projecte us ha arribat a calar o no. Així que avui que hem tingut l'oportunitat de que vinguessin les tres protagonistes, no l'hem volgut deixar perdre. Maria, Violeta, Cati, vosaltres tres ja heu passat per aquests 15 dies, heu estat fora de les aules coneixent diferents entitats del municipi. Així d'entrada, no sé si hi ha alguna de les entitats per les que heu passat que us hagi com cridat especialment l'atenció. Sí, la veritat és que la PACI ens ha interessat molt, almenys a mi, perquè s'implica molt per als joves i és molt divertit, la veritat. La PACI, per la gent que no és de Cardedeu, que ens estigui escoltant, és el casal de joves de Cardedeu. Què és el que us va, d'alguna manera, cridar l'atenció de la PACI? Maria? Doncs que o sigui, ens entenien i era molt guai perquè amb els adults no ens entenen tant i ells han viscut en altres èpoques i ells ens entenen molt i ens ajuden tot el que necessitem. José, no escoltis. Por alusiones. No escoltem, tio. No, m'ha agradat molt això que diu d'alguna manera, que us sentíeu d'alguna manera molt enteses. Vau estar, imagino, amb un dinamitzador. Si no, us hi podeu explicar una miqueta en què va consistir l'activitat. Bueno, va vindre dues persones, bueno, la Mat i la Mònica, i ens van explicar una mica sobre què era la PACI, sobre què anava una mica, si la coneixíem o no, i ens van dir que ens semblava que, bueno... Almenys a nosaltres ens van dir
que ens semblava que els joves poguéssim escollir el que fem, en plan a l'estiu, al casal o així, fer les activitats que nosaltres més ens interessin. I ens, bueno, ens van preguntar, ens van fer algunes activitats i al final pues, vam dir que creiem que sí que era important que nosaltres poguéssim escollir el que volíem fer, no que ho fessin tots els adults, sinó alguna cosa que ens agradés més a nosaltres. Considereu que sol passar això, per exemple, amb les activitats d'estiu? Suposo que quan éreu més peques i anàveu al col·le, us apuntaven directament a un casal d'estiu, si és que la família treballava i no es podia fer càrrec. Ara que ja no aneu a l'escola i aneu a l'institut, us trobeu potser que quan arriba l'estiu l'oferta que hi ha no és la que us agrada? Sí, potser en els casals fem activitats que no ens pregunten a nosaltres abans què volem fer i si potser toca aquest punt de vista de que no ens pregunten, és tot des del punt de vista dels adults. I us trobeu amb activitats que potser no us agraden del tot, no? Sí. D'alguna manera, el que potser us van venir explicant aquell casal, entenc, és que vosaltres podeu d'alguna manera participar i opinar també dient com us agradaria que fossin els vostres casals d'estiu. Però què implica llavors que això també hagueu d'opinar? Perquè, o sigui, perquè la gent sàpiga la vostra opinió, d'alguna manera heu de participar, no? Sí. Com penseu que s'hauria de fer això? Doncs amb aquestes entitats de la PACI i en grups creant noves activitats i oferint-les als casals, a veure què els hi sembla, perquè a cap nosaltres som els que fem aquestes activitats, no els adults, els nostres pares o els que treballen allà. Mm-hmm. D'alguna manera, ja des d'aquest punt de partida, d'alguna manera, com el propi casal de joves, ja us obliga, entre cometes, a entrar i participar, però amb un objectiu que en realitat us beneficia a vosaltres mateixos. No sé si hi ha alguna altra entitat, a part de la del casal de joves, que a més us afecta directament com a usuàries, si després voleu anar. Hi ha alguna altra entitat que, per exemple, us cridés molt l'atenció? Abans parlàvem també, per exemple, d'Amics d'Ambiel. En aquest cas, parlem d'una entitat que el que fan a vosaltres potser no us afectaria directament, però també us va cridar molt l'atenció. Expliqueu una miqueta què us va cridar l'atenció. Sí, l'activitat d'Amics d'en Biel ens van explicar la història del protagonista, que és el Biel, i la seva història. També ens van explicar històries d'altres discapacitats i, bueno, perquè ens poséssim a la seva pell i com ells fan les coses, vam organitzar partits de bàsquet en cadira de rodes i gent que no tenia cadires de rodes. I aleshores vam veure que és molt difícil i que val molt el que estan fent en una cadira de rodes perquè tenen una dificultat més. I bueno, al meu grup també ens van ensenyar unes cadires que serveixen per pujar muntanyes, que va ser una manera que a nosaltres ens va sorprendre bastant, ja que al portar cadira de rodes no pensaven que haguéssim pogut pujar unes muntanyes o fer muntanyisme, i ens van ensenyar unes cadires, les van muntar i van posar a un company a una i van veure que sí que poden, encara que no... Sí, els ajuda. I bueno, ens van pujar i van veure que per poder pujar ells necessiten ajuda d'altres persones i vam dir que, bueno, que això ens semblava molt bé, que aquest tipus de cadires que ens agraden bastant perquè aquesta experiència no se'ls vagi de les mans a les persones que no poden, o si els fa més complicat poder pujar muntanyes o fer activitats d'aquest tipus. Ja, vosaltres sabíeu aquestes tipus de bicis de les que parles, jo precisament havia fet un reportatge amb Amics d'en Biel, i una de les coses que em van explicar que els cridàvem que més era una sensació nova per qualsevol persona que va amb cadira de rodes, que és que no estava acostumada a anar pel mig del bosc i tocar els arbres, perquè és una cosa que anant amb cadira de rodes és impossible, no? I aquestes bicis és com que t'ho permeten. I si hi ha alguna cosa que ho permet és que entitats doncs, com Amics d'en Biel precisament doncs, faciliten que aquest tipus de vehicles arribin a la gent que li podria fer falta per precisament viure aquestes experiències. Ja hem passat d'una entitat que potser us afectava més directament, hem anat a una altra que no us afecta directament però que va aconseguir que empatitzéssiu d'alguna manera, provant el que és anar amb cadira de rodes. Hi ha una altra entitat que també per la que també us volia preguntar, no sé si tothom hi ha passat, però és la plataforma d'afectats per la hipoteca. En aquest cas és un rol totalment diferent perquè no us afecta de manera directa, almenys
com a joves, diguéssim, tampoc, o potser és més difícil empatitzar. No sé què us van explicar des de la plataforma, si em podeu explicar una mica què vau rebre o a nivell de sensibilització amb el tema, us van poder explicar com funciona tot, què és el que fan? Bueno, doncs les persones que han perdut el treball o no poden pagar la hipoteca i no tenen un sostre on viure, doncs la PA els ajuda, li dona un sostre i així a poc les persones poden crear la seva nova vida i així milloren. Sí, també ens van ensenyar una pel·lícula que era com una situació real d'una família que els hi treien de casa, que els policies anaven i els trencaven la porta per treure'ls, i vam veure que era una família d'una nena que, bueno, que els seus pares no li van dir que els hi treien fora de casa. I pues, al moment de sobte es va entrar tota la policia i la nena no sabia què passava. I bueno, quan ens vam mirar la major part de la pel·li, pues, ens vam preguntar què pensaven que els hi passava pel cap als policies, als pares i a la nena. I bueno, vam dir-ho, que la nena no sabia què passava, els pares vam dir que tenien... no li deien a la nena perquè era molt petita i no podria entendre, que és una de les coses que passen, que a vegades les famílies no són capaços de dir-los als nens més petits de la casa que li trauran de casa perquè no tenen treball, perquè és una cosa difícil de dir, no pots dir-li així com així a una nena ens trauran la casa perquè no treballo, o coses així. És difícil dir-li a algú que, pues, que ja no pots viure allà. I pues, ens van ensenyar això, vam respondre a aquestes preguntes i més al final de la pel·li vam veure com la mare anava al banc a dir-li al banc, bueno, al que treballava allà, li va dir que si no pagava això fins aquest dia, com es van anar a viure a casa dels seus pares perquè no tenien lloc on viure, pues, va dir, si no pagueu això, els teus pares tindran que pagar-ho per tu. I si no ho paguen, li treuran la casa ells també. I ens va semblar una mica impactant que li traguessin la casa també als seus pares per el fet de tu no poder pagar-ho o així. I, bueno, i al final vam veure que aquestes situacions són molt difícils de portar, perquè és una cosa que tu no pots dir-ho, suportar, per així dir-ho, perquè és... no poder pagar-ho, no poder trobar treball en un temps tan reduït, pues, costa. És complicat. Sí, és complicat. I el fet de que la PA t'ajudi és un suport que et dona que, pues, fa que no et sentis sola en aquesta situació. I ens van ensenyar alguns casos que van portar, que, bueno, que va ser que es posaven a les portes i esperaven que arribés la policia i no els hi deixaven passar. Fins que la policia no s'anés, ells no s'anaven d'allà. Eren com una barrera de moltes persones i això a nosaltres ens va semblar molt, molt bé, molt bonic també, que ajudessin a altres persones a poder trobar una altra casa i a que no els hi treguessin la casa així. És una... La veritat és que suposo que dintre de les entitats és les que potser és més delicat el tema com per traspassar-lo a gent de la vostra edat, perquè segurament és un tema que us queda una mica més lluny, no? El que és el compromís de mantenir una casa i tal, però... Suposo que havíeu vist d'alguna manera abans que existia la PA, sabíeu abans què feia o no havíeu vist mai res d'això? Bueno, jo no sabia que existia la PA, però sí que sabia que entitats ajudaven a gent que havien passat per aquesta situació i la veritat és que cal molt aquestes entitats perquè ajuden molt a les persones. A part d'aquest tipus de més socials, hem fet un repassat per la PACI, hem passat per Amics d'en Biel, per la PA, també heu tingut visites d'algunes entitats més de caire de cultura popular, no? Com els Gegants, els Diables, potser ja els coneixíeu en aquest sentit o no? Sí, perquè a les festes majors doncs, tot el poble es reuneix i veiem les festes, el que fan, les activitats, i la veritat és que és molt conegut en el poble. Llavors, no sé si us he fixat en totes aquestes diferents entitats que heu pogut conèixer durant tots aquests dies, que la gran majoria de gent que hi ha darrere, per no dir segurament el 100%,
són gent que no hi treballa allà, són gent que fa això d'alguna manera per l'única intenció o d'ajudar altres persones, com és el cas d'Amics d'en Biel o com és el cas de la PA, o de transmetre una cultura popular. Com ho veieu? Us fa estrany que d'alguna manera la gent dediqui el seu temps lliure al benefici de la resta? A mi em sembla molt bonic perquè bueno, hi ha entitats que ho fan per divertir-se, per ajudar altres persones, però que tu estiguis fent una cosa que potser tu no et diverteixi o alguna cosa, però per ajudar altres persones, em sembla molt bonic, perquè estàs fent feliç a altres persones. A vosaltres què us sembla? Us veieu en alguna d'aquestes entitats d'aquí un temps? Bueno, sí, potser, perquè ajudar sempre és una possibilitat i el teu temps lliure el pots aprofitar fent aquestes activitats. Jo probablement també em podria veure'm allà, com per exemple de cultura popular els gegants o així. Perquè... Et van agradar els gegants. Sí, bastant. Perquè vam tindre l'oportunitat de provar-nos els gegants, tots, bueno, tots, crec la majoria, i la veritat que vam veure que la gent s'esforça molt perquè s'han de posar unes coses a l'esquena perquè els gegants, depèn de quin, pesen bastant i es pot fer mal l'esquena. I el fet de que aquestes persones puguin fer això pel fet de que els agradi i poder divertir altres persones a les festes majors i tals, pues és molt bonic perquè, a part de que els agrada i tal, fan que sí, es torni una tradició en el poble o a la ciutat i fa que pues, la gent, per dir-ho així, ajunti més perquè en aquestes festes és on va més la gent i on, per dir-ho així, es diverteixen i coses com els bastoners, els gegants i els diables. Nosaltres, d'alguna manera, a Cardedeu sí que tenim aquest... aquest tema, no? Que tenim realment un teixit cultural i associatiu molt, molt gran i potser és una cosa que la tenim com molt interioritzada i ho donem molt per fet. Però no sé si us heu preguntat, ara després que he pogut conèixer totes aquestes entitats, com serien les coses aquí i a molts altres municipis si no existissin les associacions, si la gent no fes aquest gest. Què passaria si no existís la PA, si no existís Amics d'en Biel, si no existissin la colla de diables o els gegants, com serien les coses? Jo crec que serien, a part d'avorrides, tu potser necessites ajuda en una cosa que els teus familiars o els que tu coneixes no poden ajudar. I la gent que està fent això t'obre a fer altres coses, divertir-te i fer altres coses més que t'ajudin o que t'ajudis o en el temps lliure aprofitar-lo a ajudar altres persones i a divertir-te tot també. Sí, perquè a la part de, per exemple, els gegants, que ajuda molt al poble perquè no sigui tan avorrit, entre cometes, doncs si no estiguessin els gegants o els diables, doncs la veritat és que no serien tan divertides les festes majors. I la PA, per exemple, doncs com que hi ha gent que ho patiria moltíssim. Sí, i això que han dit pues, de la PA i tal, si no estiguessin entitats com aquesta, Amics d'en Biel, la PA, molta gent no podria, en casa d'Amics d'en Biel, molta gent perdria, no tindria l'oportunitat de fer això de muntanyisme o de poder estar amb persones que estiguin en la mateixa situació que ells per no saber que estan sols, saps? I a la PA, si no estigués, seria que moltes persones perdrien la seva casa, moltes persones estaries en situacions que a ningú li hagués agradat estar. I el fet de que aquestes entitats existeixin ara mateix és una cosa que li dona molt suport a la gent i pues, que si, bàsicament està bé que existeixin, si no estan, pues, no sé... patirien molt. Sí, patiria molt. I la PAC i aquestes entitats més divertides o tal, si n'estiguin, el poble estaria una mica més apagat, més avorrit. I potser però... no us tindrien tant en compte. Exacte. Que és una de les coses que dèiem abans, no? Que és important, una de les coses per les que potser és important implicar-se d'aquesta manera és perquè si existeix aquesta participació, potser aconseguim que se'ns escolti una mica més, no? Sí, i amb els bastoners, per exemple, pues, hi ha més colles més petites de bastoners amb nens petits i tal, que fa que es fiquin en aquest món i pues, fa que els agradi més i que això s'extenga més per al poble i tal. I pues, fa que a la gent li interessi participar en coses així de cultura popular. Al igual que els gegants, hi ha molts nens que participen també. I pues, això està molt bé, que
hi haguin nens de totes les edats. Penseu que ens impliquem bastant en general la gent o que després del que heu vist penseu que encara farien falta moltes més mans, que la gent posés una miqueta més de la seva part i s'impliqués una mica més? A veure, una miqueta més d'ajuda mai va malament, però la veritat és que anem molt avançats perquè abans no hi havia tantes ajudes per la gent i potser que una miqueta més d'ajuda aniria bé sempre, però estem bastant bé. I les joves i els joves? Creus que us impliqueu suficient o aquí encara ens falta una mica més de feina? A lo millor jo crec que els joves haurien de participar més en altres colles i també fer més colles pels joves, perquè en moltes colles sempre són de nens, d'adults, però no sé, no pensen tant en els joves, perquè a lo millor no els motiven aquestes coses. Són molt boniques per viure noves experiències. Jo crec que també hauríem de fer alguna entitat que els agradi més als joves o alguna que els agradi més als nens i als adults. Creus que hi ha poques entitats potser adreçades als joves? Sí. Probablement podria, a part de fer més entitats, pues, fem com més varietat o, per dir-ho d'una altra forma, pues, en aquestes altres entitats juntar a joves de, bueno, del poble i de tal, i que algun dia diguessin a nosaltres ens agrada això, pues, fer alguna entitat o alguna cosa en la qual pues, ells se sentin més còmodes, com ara la Paqui, que fa coses que als joves els interessin molt o que els criden l'atenció més que, per exemple, els bastoners, que és una cosa que és més tradicional o més que implica més a totes les edats. En canvi, la Paqui pues, és més juvenil, més d'una edat en general, de, bueno, en general, sinó més que hi ha gent així, de tot tipus. I pues, sí que és probable que estaria bé que els joves participessin més, però per fer-ho tindrien que tindre una motivació i pues, per això crec que tindrien que haver-hi més varietat. Escolta, jo us veig a vosaltres tres com molt possible instigadores d'una nova entitat adreçada al gent jove, eh? Teniu molt d'esparpajo, o sigui que jo us veig aquí a les tres com possibles mobilitzadores de gent jove. José, que t'he tingut molt callat. Escolta, està clar que el projecte els ha arribat. Jo crec que està molt clar que els ha agradat i que les ha transformat una mica des de dintre. Ho heu rebut així amb tots els alumnes i per part de les entitats. Com ha anat aquest feedback final? Per part de les entitats, totes supercontentes. Inclús algunes ara ja que estàvem acabant com despedint-se i intentant també doncs, trobar maneres de continuar fent coses a l'institut per treballar amb els joves. I per part dels alumnes, en general, molt positiu, molt positiva l'experiència. Jo crec que han après una mica els objectius que teníem, no? Conèixer les entitats i després participar i reflexionar, perquè la prova és avui, no? La capacitat que han tingut elles de fer reflexions sobre una cosa que han après a través del projecte. Doncs està clar que Som Cardedeu ha arribat a Calat i amb aquestes conclusions finals del José s'acaba la tertúlia d'avui. Tornem al relleu a Vic, en Jordi i en Vicenç, que ja de seguida tancaran programa. I jo només per acomiadar-me recordar que dijous vinent tornarem a ser aquí amb un nou racó de pensar on parlarem de videojocs. Així que fins dijous vinent, ens tornem a veure. Moltes gràcies i tanquem aquest programa del racó de pensar.